Flash Hub és un espai clau per sector dels festivals i mostres de cinema de Catalunya, tot i que també en clau nacional i internacional, perquè aquí també convidem altres entitats de la resta de nacions. Jo crec que són espais en tant que es posen en comú qüestions necessàries i demandes i experiències noves. Cada festival és una iniciativa única. Estem molt contents des de l'Ajuntament de Barcelona de tirar endavant i de compartir i ajudar i impulsar aquest projecte. Celebrem moltíssim que la segona edició del F-Flash sigui un èxit. Nos encontramos con el sector de los festivales y compartimos experiencias, compartimos impresiones, intentamos ajustar también nuestras propuestas a las necesidades reales y es una oportunidad básica y clave para poder ir mejorando las colaboraciones y fortaleciendo las redes. Crec que a la gent se li desperten coses que pensen que ho tenen tot controlat, però diuen, ostres, aquesta línia no la coneixia, aquest nou interlocutor, també la gent canvia. És una oportunitat per tenir un contacte molt directe amb el sector, per tenir converses en un ambient informal. Una trobada com és el Flash, en la que pots connectar amb altres professionals i a més obtenir formacions, crec que és molt interessant perquè les entitats també ens hem de formar en aquestes coses i al final el que es pot exposar per un festival ho podem aprofitar altres entitats.